El Torneig Nacional Ciutat d'Ontinyent de la Fundació Esport Base Ontinyent ha tornat a alçar el teló després de l'aturada obligada per la pandèmia de la Covid. L'edició de 2021, tot i que desubicada de les seues dates habituals, ha dividit la competició en dos caps de setmana. El primer d'ells tingui lloc el darrer dissabte en què entraran en competició els alevins de primer i segon any. La veritat és que és una satisfacció després de l'època que hem passat de pandèmia, doncs, veure altra vegada si queix disfrutar d'un torneig tan bonic com és el Torneig Nacional de l'Escola i passar-se-ho bé. Jo crec que ja era hora que tornara això, el futbol a la gespa i en plan més tranquil. L'essència del futbol al final és la diversió. La diversió i bueno, pues, l'actitud dels pares, apoyant els seus fills, sempre des d'un punt de vista de respecte, per supost, que és una cosa que és fonamental en el futbol base. I bueno, pues, molt content de veure que estan disfrutant. Llàgrimes, somriures, cris d'ànims, gols, penals, feren gaudir a futbolistes i familiars procedents de diferents poblacions veïnes d'una jornada d'un torneig base que, més enllà dels resultats esportius, comença a portar llum a una normalitat social ja desitjada. Llevamos ya 3 partidos jugados, 3 ganados. Y bueno, ya estamos jugando la semifinal. Y bien, el día bien, mogollón de sol. Y los chiquillos están disfrutando un montón, o sea que muy bien, muy bien. Sí, sobre todo por los nenes esto les dan vida. O sea que yo lo que querían era jugar, jugar, estar con los amigos y súper bien, muy bien. Pues sí, la veritat és que sí, perquè vindre a la Puríssima és veure això, és veure el moviment de xiquets i este any darrere la veritat és que va per culpa d'aquesta enfermedad, però la veritat és que no puc disfrutar de lo que mos agrada, si tal, que és veure això, perquè això és la vida que mos dona, perquè aquests camps són per això, són perquè els xiquets disfruten i els pares pues, puguen veure. Això és no una cosa que és el que més agrada en aquests moments. Lo principal es que disfruten los niños jugando al fútbol, que es lo que a estas edades es lo que tienen que hacer, disfrutar del fútbol, porque esto es muy difícil. El fútbol en un futuro no se sabe si al año que viene van a seguir jugando o no. Cuando estuvieron en la pandemia, vamos, los niños entrando solo a jugar al fútbol era un poco deprimente para los niños y para nosotros también. Bueno, pues es importantísimo, porque si quieres lo más gran y volerlos disfrutar, disfruten nosotros más que ellos, eso está claro. Jo m'agrada molt que feu este programa, però m'agrada molt voler-vos jugar. Des de les 9 del matí fins a les 3 de la vesprada, els camps de la Puríssima tornaren a acollir vida competitiva fora dels tornejos domèstics, donant color i alegria a la primera de la trilogia esportiva que organitza la Fundació Esport Base Ontinyent amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Ontinyent. Una alegria immensa, no?, que es poguera disputar el Trofeu Nacional en 3 dies, però que es poguera fer ara en juny, jo per a mi va ser una notícia molt bonica per això, perquè tornem a veure els camps de la Puríssima plens, gent que pugui vindre d'altres ciutats a estar en Ontinyent i per la qualitat del mateix trofeu, el mateix trofeu que està organitzat per la FEBO d'una forma, podem dir, magnífica, no? Com sempre, amb tot controlat, arbitratges, manutenció, tots els horaris, està tot molt ben organitzat. Des d'ací també agrair-li a la FEBO tota la tasca i aquesta organització, que enguany va ser més, perquè són 3 dies, i si no, que pues, 3 vegades l'agraïment per a organitzar aquest tipus de campionat. Per a mi, que puguem fer aquesta activitat, jo crec que per això l'emoció, perquè enguany s'ho han guanyat de tot el temps que han estat tancats. Pel que fa al panell de resultats, la devia de la Fundació Esport Base Ontinyent va guanyar el Torneig Nacional en alevins de segon any, seguida el Ciutat del Coll i de la FEBOC. Pel que fa a la categoria d'alevins de primer any, el campionat fou per a l'Elda Unión, qui va guanyar la FEBO B per 1-3, mentre que el Moixent es va imposar al Banyeres en la tanda de penals després que el partit acabés amb empat a 2. Pues el torneig, home, hem competit molt bé, de fet hem sigut campions, guanyat tots els partits, només hem encaixat un gol i crec que és la culminació a una gran temporada on els nanos han quedat campions de Lliga i no hem perdut ningú partit oficial en tota la temporada, per tant, era el colofó que ens faltava i superbé, hem jugat molt bé i no hem donat opció als rivals, la veritat. Ha sigut una llàstima per tot això que han passat, però bueno, al final s'ha pogut fer encara un torneig on els nanos han disfrutat i la veritat que sí, que molt contents i molt orgullosos de, tant de l'equip com de l'escola. L'he vist molt bé, intentaven no encaixar ningú gol, però al final m'han fet uno, però en general el torneig ha estat molt bé. Sí, de moment tot, no hem perdut ningú partit en tota la temporada, tant en Lliga com en el torneig, i tot ha sigut espectacular, una temporada molt bona. Sí, molt, molt bé. El problema... Sí,
vam jugar un torneig en Villarreal, que també va estar molt bé, però volíem, no, volíem jugar contra equips de fora, que no siguin de la contorna en la Lliga. Tot i que està sent un èxit de convocatòria, la idea de la Junta Directiva de la FEBO és tornar a disputar aquest torneig en les dates pasqueres, senyal d'identitat del campionat. El supòs que tornarà a Pasqua. És la fecha del torneig de tota la vida de nosaltres i ja porta moltes edicions i tindrem que intentar tornar a portar els millors equips possibles. En circumstàncies normals segur que vindran, perquè tindran la confirmació del Villarreal, del Múrcia i dels equips que sempre ens han donat suport en aquest torneig. Este cap de setmana es tancarà la trilogia amb el torneig Benjamí i Prebenjamí complirà del futbol base els camps la Puríssima dissabte i diumenge de matí.